Avui és un dia trist per als valencians i valencianes. Avui les Corts Valencianes tanquen Radio Televisió Valenciana fent ús de la majoria absoluta del Partit Popular, desatenent les propostes viables i coherents del comitè d'empresa i sense fer cas a la voluntat de la ciutadania valenciana de no tancar el nostre mitjà de comunicació. Avui és un dia trist perquè acomiadem 1.700 treballadores i treballadors i perdem el nostre mitjà de comunicació per la mala gestió del govern valencià. Demà també serà un dia trist perquè una nova majoria absoluta, aquesta vegada al Congrés dels Diputats, aprovarà la llei Wert, també en solitari i també sense fer cas a l'oposició de la comunitat educativa. Per tot això, TPB, membre d'Intersindical Valenciana, sindicat amb representació en el comitè d'empresa de Radio Televisió Valenciana, no pot negociar en un dia tan trist amb el govern valencià com si no passara res. Per això, per manifestar el nostre rebuig a les polítiques autoritàries del Partit Popular, per dignitat, responsabilitat i coherència, abandonem aquesta mesa de negociació i diem ben alt i clar que Radio Televisió Valenciana no es tanca.